Amb un bolígraf i una llibreta i recollint les impressions dels veïns que feien guàrdia als col·legis electorals la nit abans del referèndum. Així és com l'enviat especial del diari escocès The National, Andrew Barr, seguia les hores prèvies a la votació. El diari va triar les Terres de l'Ebre per viure la jornada a trets per com pot afectar això a les zones en contacte amb la resta de l'Estat. I think a lot of Scottish newspapers are interested in the Catalan referendum because obviously we had an independence referendum a few years ago. And I think people are just interested to see what the similarities are, the differences are, how democracy is comparable between the two referendums. So this week I've been writing about Tortosa and the border between Catalonia and the rest of Spain. I think it's quite an interesting area because in the Scottish referendum there were a lot of concerns about how the border would look after independence. So I've just been speaking to people about how they feel about that and whether they have any concerns about the vote and that sort of thing. Now, I've been speaking to people also in Tortosa about the issue of the water and how that impacts their thinking about the referendum. So it's been a very interesting journey. La relació entre els territoris a una banda i l'altra de la frontera administrativa també ha despertat l'interès del diari alemany Bild, que s'ha posat en contacte amb la redacció del canal Terres de l'Ebre per aprofundir en el coneixement d'aquesta realitat. No és l'únic mitjà internacional que s'ha posat en contacte amb aquesta televisió. També la cadena Russia Today ha demanat poder usar les imatges que Canal Terres de l'Ebre va gravar del moment en què començaven les càrregues de la Guàrdia Civil a la Ràpita, ja que era l'única televisió present. Unes imatges que també han demanat poder usar els programes i informatius de la Sexta.